Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases del món de l'oest, la Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ah, vinga, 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 per salvar la humanitat. Ens hem inventat una medicina, aquí la pren ja està curat.